Hola, bon dia Joana, bon dia a tothom. Soc la Mireia de l'editorial Trabucaire, a Perpinyà. I estem junts avui per aquesta Sant Jordi un poc especial, la Sant Jordi a casa, la Sant Jordi confinats. Doncs ens retrobarem pas al carrer aquest any, no podrem pas donar-vos les roses, ensumar aquestes roses d'enguany, però poc importa, esperem que tot vagi bé per tothom, que tot vagi pel millor possible. Vosaltres no sé com es passa el vostre confinament, però jo el que trobi a faltar, bon, a part de la família, dels amics, de la gent que veig per la feina, el que trobi el més a faltar, finalment, és això. Són els arbres. L'arbre, els arbres, la naturalesa. I doncs he triat de llegir-vos una cançó poesia d'en Pere Figueres, que és un extracte d'un CD, que era un espectacle al començ. I doncs aquesta poesia i cançó se'n diu Vegetal. Voldria parlar d'un temps particular, d'una època on no em creureu de recordar. En aquell temps, festa d'amor, va tot començar al mig d'un hort. Era un temps un xic especial. Me la passavi bé, me la passavi vegetal. Cal precisar, entre nosaltres tant se val, que els meus primers amics varen ser els pardals. Encara tinc molt precís el cant d'aquell xixiueig tan elegant, amb harmonia natural, de la color del cel blau. De tant en quant ens arriba de sortir, amb els companys del bosc o els arbres del camí. Així anàvem fulles al vent, de passejada al cor batent, visitar l'alzina del prat, que n'era guapa, ai, que n'eri enamorat. Llavors valents, branques obertes fent ombra, tot escoltant històries verdes del xiprer, o la música del canissà, que sap de l'aigua el benestar. Arrels a fora i tronc intens. Fem un ròdio al firal, fem un ròdio al firmament. Vet aquí acabat aquesta cançó d'en Pere Figueres, que es ve amb la poesia, la literatura, és que ens permet imaginar coses que per ara podem pas. Sant Jordi confinats, segona part. Doncs volia aprofitar aquest moment que compartim junts aquí per presentar-vos els llibres que hauríem hagut de sortir per Sant Jordi. Tot primer, un apòleg del Joan Francesc Castex, que ha parlat un xic abans aquest matí, em sembla, que se'n diu L'infant i la ciutat dels tres portals, amb una traducció de la Cathy Tach, una introducció, una prefaci més aviat de la Renata Laura Portet, i dibuixos il·lustrats, direm, per mainatges de l'escola Arrels Cassany. És un conte per adults i per nens. També havíem previst de sortir un llibre que se'n diu Lire Barcelone, és doncs en francès, és del David Closellas, que viu aquí a Perpinyà, que és periodista i novel·lista. És una passejada literària a través a Barcelona, ben entès, amb com a tema principal, direm, la modernitat de Barcelona i la període que va dels anys 2000 als anys 2015, ha triat 6 autors per representar la Barcelona a través de les obres literàries. Doncs tot això ho podreu trobar a la llibreria catalana, però també a d'altres llocs del país. Perdona'm, Joana, per la competència. Pensi a la llibreria Libambul, a Prada, a la Carina, a Tuí.
el Guisset, a Prats de Molló, le Cheval dans l'arbre a Ceret, bon, tot un món de llibreter que caldrà sostenir quan sortirem d'aquesta situació. I us esperem a totes les llibreries del país. M'hauria agradat acabar aquest petit encontre amb vosaltres de manera més positiva. Malauradament hem après fa poc la mort del senyor Jaume Queralt, amic i autor nostre. Doncs li volia tornar un darrer homenatge i presentar tots els meus condols a la seva família. Bé, ara tirem cap endavant i us oferim amb l'editorial Trabucaire aquest petit remellet de roses. Fins aviat, adeu i bona Sant Jordi 2020.